cada persona al meu davant porta un secret amagat. Sento que cada soroll va repetint que ara encara depèn tot de mi. La vida és el que passa mentre fas plans per tenir tot lligat. Si el món es mou, com puc estar aturat? Hi ha tantes coses a fer i em queda tan poc temps per fer-les, tantes coses a fer, llocs per recordar, llavis per besar. A fora hi ha un dia a punt d'estrenar. Parlo i cada paraula dona pas a una nova possibilitat. Per molts camins que tombi